que m'estic afaitant el bigoti per ell, sempre, a veure si això pot servir de cara a la pròxima carrera a Jorge. Gran Medina, sí senyor. Ets un valent i a més ets un tio de paraula, que això encara diu més a favor teu. Espero que em creixi ràpid. Sí, home, sí. I el bigoti també, no pateixis. M'he portat la maquineta, però això ja com a mínim, ja que és ràdio, que faci soroll, no? Sí, home, sí. A veure com sona. Boníssim. M'ha fet tu ja o...? Vinga, saps com va? Va de baix a dalt o de dalt a baix? No ho sé, és que no... Jo faria de dalt a baix, jo començaria així. Clar, esto és que no tinc mirall, no m'ha guiant. No sé, bueno, jo ho vaig afaitant, ja? Vinga, va. Ai. Molt bé, estàs esplèndid, Molt bé. Passa-te la festa unes metges de pulmons. S'estan passant els pèls, no passa res, tot això va bé per l'organisme. Ja està o què? No, està rebaixant només, Sí, està rebaixant i prou, Medina, Està quedant com un bigotet així de preadolescent molt lleig. Una miqueta com l'Aznar fase final, Sí. Ai, que fàstic! Sí. Espera, i ara... Només has de parlar sense moure el llavi, ja està. Ara, sí. A veure, Medina. Ara, a veure. Escolta, que no m'ho deixi capes, està allà això, què? No. Fes-te les patilles ja que hi ets. Sí, fes-te-les. Estarà contenta la teva mare. Ara estava pensant, dic, ara entenc per què el Peyu s'ha passat tot el matí tirant fotos al bigoti de l'Ivan. A veure, Ivan? Què? Home, perfecte! Perfecte!